A principis del segle XX, aquelles persones que s'atrevien a endinsar-se al barri xino de nit tenien una cita amb un local de flamenc inigualable. Aquesta història va passar aquí. Estem a l'Arc del Teatre número 3, al costat de les Rambles de Barcelona, on hi havia el taulau flamenc més important de principis del segle XX. Estem parlant de Villarrosa, un taulau fundat per la família Borrull, que també és superimportant per la història del flamenc. La família Borrull és una família de flamencs que podríem dir que el patriarca va ser Miguel Borrull Castelló, que era un guitarrista molt bo i que va tenir també una transcendència internacional perquè fins i tot va actuar a França, va muntar junt amb Amalio Cuenca un taulau flamenc a París que es deia La Fèria i de fet va tenir també una descendència, és a dir, que els seus fills es van dedicar a l'art. Miguelito Borrull es va dedicar a la guitarra, Júlia cantava i ballava, Concha Borrull ballava i sobretot va tenir transcendència en la història de Barcelona perquè va muntar una acadèmia de ball i va tenir molts deixebles. I Isabel i Lola també es dedicaven a l'art, o sigui que era una família d'artistes. El Villarrosa originàriament era el que s'anomenava un cafè de camareres, que era conegut com Casa Macià. El públic era superpopular, hi havia per exemple toreros i picadores que venien aquí a fer una copa de cafè o una copa de conyac i quan tenien ganes s'arrencaven i sortien a cantar. Però Miguel Borrull, el 1916, doncs va agafar aquest cafè de camareres, el Casa Macià, i el va convertir en un taulau. El taulau flamenc Villarrosa estava decorat com la majoria de taulaus flamencs de l'època. Hi havia al principi un passadís estret, la sala s'ampliava, hi havia taules i cadires on seien els clients i al fons hi havia el taulau i en aquest cas estava decorat amb arabesc, però que també era una particularitat bastant habitual de l'època. I en el costat esquerre hi havia també pintures de temàtica taurina. A primera hora de la nit acostumaven a venir els veïns, els obrers que treballaven a prop i que per la nit venien a fer un cafè, una copa de conyac, consumicions barates, que es deien, però a partir de la una, de les dues de la matinada, Villarrosa tenia fama perquè venia la gent de diners, venien els comerciants de Terrassa i Sabadell, venien artistes, venien escriptors i venien turistes de diners, però tot això barrejat amb mariners del port, amb espies de la guerra, amb actrius i cabareteres, és a dir, era un públic realment variopint. Les festes principalment eren espectacles flamencs d'altíssima qualitat, perquè els artistes més importants de tot Espanya venien aquí a actuar, la Niña Los Peines, Manuel Torre, Chacón, la primera Carmen Amaya, en els seus inicis també va actuar al Villarrosa. En ocasions es preparaven juergues per deixar una mica bocabadats els turistes que venien amb ganes de sensacions extremes, exòtiques i una mica perilloses. La història consistia en que el propietari Borrull els demanava una fiança per destrosses, perquè la cosa podia acabar amb cadires i taules trencades, i llavors s'escenificava una mena de performance de gelos entre la gitana i el turista i el nòvio de la gitana. I aquí podien volar les cadires, trencar les taules, tothom començava a amuntegar-se, cops de puny, i hi havia un punt que Miguel Borrull, el propietari, deia «Hasta aquí hemos llegado, señores, un poquito de paz». Villarrosa va ser el taulau més conegut del primer terç del segle XX, però Barcelona i especialment el Raval, que abans es deia Barri Xino, estava ple de garitos i de petits bars on s'escoltava i hi havia espectacles de flamenc. El flamenc persisteix, el flamenc potser sempre ha estat en la part subversiva de la cultura, en les fronteres de les institucions, i això li ha permès viure sense subvencions, però en públic, amb turistes i amb una relació molt directa amb allò que volen fer els artistes flamencs. I aquí
i aquí aguanta. Estem al segle XXI i Barcelona continua sent flamenca.